Un somriure pot canviar el món. És un gest senzill i humà, però molt poderós. Un somriure és divers en si mateix. Existeixen tant somriures com persones. Un somriure ens fa veure la vida amb optimisme, ens fa sentir bé i ens dona confiança. I un somriure sincer s'encomana. Si jo et somric, tu també em somrius a mi. Et proposem una Girona que retorni el somriure a la nostra gent. El d'una ciutat moderna que vol liderar el futur i que té la força i la capacitat per fer-ho. Una Girona de valors connectada i de talent, que posi per davant de tot les persones i el seu benestar. Som un equip de gent com tu i volem que et sumis a la Girona que somriu al futur. A Girona, Gemma Geis.